Hem eh, demanat, i si així farà una congelació temporal de l'aplicació dels recursos del Consorci als aspectes que establien en el conveni, per tal de que des del propi Ajuntament i en especial la Comissionada de Salut eh, pugui doncs, analitzar els efectes d'aquest conveni i puguem prendre les mesures adients.